Clara Campoamor va néixer en Madrid en 1888. Va ser una escriptora política i una defensora dels drets de la dona espanyola. Durant la Segona República va crear la Unió Republicana Femenina i va ser una de les principals impulsores del vot femení. Es va traure oposicions de taquígrafa i després va començar a donar classes a dones adultes, especialment de francès, on va començar a interessar-se i a qüestionar-se la situació de la dona espanyola. Quan va proclamar la Segona República, va resultar diputada electa per Madrid. Cal destacar que les dones podien ser elegides però no votar. Va lluitar per abolir la prostitució. És considerada una de les mares del feminisme espanyol. També va proposar les primeres lleis del divorci. Va escriure nombroses obres i va donar molts discursos, però la seva obra més important va ser El voto femenino y yo, mi pecado mortal. Es va tindre que exiliar a Suïssa quan va esclatar la Guerra Civil, d'on no tornaria més. Va morir al 1972 de càncer. Clara Campoamor és una dona molt important en la història d'Espanya i del feminisme, en general perquè és una de les primeres que va impulsar que les dones tingueren dret a votar, igual que els homes, així com va ser pionera en donar discursos en favor dels drets de les dones, com per exemple que s'establira una llei de divorci. Era una dona valenta, impròpia dins de l'època que vivia.